Les marmotes són uns animals que es passen la meitat de la vida dormint. Les persones dormim aproximadament un terç de la nostra vida i la resta ens la passem somiant desperts. Aquest programa té ànima de despertador. Vols sacsejar la teva marmota interior per tal de despatllar-la. Quan la nostra marmota es desperta, contemplem el món amb uns altres ulls i ens adonem que el miracle sempre ha estat present, aquí i ara, a menys d'un pam del nas. Benvingudes i benvinguts a Vitamines per Marmotes, amb Sergi Pérez Rosés. Salutacions! Vitamines per Marmotes, un programa que et vol convidar a que no donis res per sabut i que reflexionis i qüestionis fins i tot el teu propi punt de vista. L'èxit del programa és la teva confusió. La nostra intenció és que d'aquí 25 minuts estiguis més confós que l'Spiderman en un descampat. Perquè, com va dir Aristòtil, que no tenia res de tòtil, el dubte és el principi de la saviesa. Comencem! I començarem comentant precisament aquesta frase. El dubte és el principi de la saviesa, d'Aristòtil. Però abans de comentar la frase, hem de preguntar-nos, qui va ser aquest senyor? Qui va ser Aristòtil? Qui més qui menys n'ha sentit a parlar d'aquest nom. Tothom el sap, si més no. Jo recordo quan estudiava, que ja ens el feien estudiar. El que passa és que es va quedar moltes vegades queden aquests noms allà a la memòria, al passat, i no se sap massa qui és. Però mira, Aristòtil va ser un filòsof de l'antiga Grècia, del segle IV abans de Crist. De fet, se'l considera un dels grans pensadors de la humanitat. El seu coneixement només s'estenia a la filosofia, la biologia, les matemàtiques, la psicologia, l'anatomia, l'astronomia, l'economia, l'embriologia, la geografia, la geologia, la meteorologia, la física, la zoologia, l'estètica, l'ètica, la metafísica, la política, la retòrica, la teologia, l'educació i la poesia. Quasi res. I perquè encara no existia el futbol, perquè si no també hagués entrenat al Barça aquest senyor. Espectacular. De fet, molta gent el coneix perquè va ser l'alumne principal, el més conegut, de Plató. Que Plató, al seu temps, va ser alumne de Sòcrates, el gran Sòcrates, aquell que va afirmar allò de que només sé que no sé res. De fet, hi ha una anècdota molt bonica, que a mi m'agrada molt, d'Aristòtil, que es veu que quan va ser alumne de Plató i al cap d'un temps, doncs, Aristòtil es va començar com a desviar del pensament del seu mestre. De fet, són pensaments bastant oposats. Plató s'enfoca més en el món de les idees i intenta trobar el perquè de tot plegat a les idees, i en canvi Aristòtil és com si intentés trobar el perquè de tot plegat partint de la base més física, no? Llavors hi ha una frase molt famosa d'Aristòtil que quan algú li va retreure com és que s'havia desviat tant del pensament del seu mestre, Aristòtil va exclamar allò de «Soc amic de Plató, però per sobre de tot, soc amic de la veritat». Toma ja, quasi res. Doncs vinga, som-hi. El dubte és el principi de la saviesa. De fet, abans hem comentat que aquest programa vol ser una mena de sacsejador, una mena de despertador. Simplement el que vol és convidar-vos a que un cop per setmana reflexionem una miqueta sobre el perquè de tot plegat i no donem absolutament res per sabut. Fixeu-vos que vivim en un món, en una societat, a la qual ens han educat per tenir les coses molt clares, superclares. Ser el que es diu una persona amb un bon criteri, amb un criteri ja establert, amb les idees ben clares. Quan algú té les coses clares, aquesta persona, aquest és una persona de profit. I si no, pues és un pobre noi que no sap massa qui és ni què pensar. Però jo penso que això és un error. El fet de tenir les coses molt clares penso que va totalment en contra del nostre procés d'aprenentatge i d'evolució. Fixeu-vos que des de petitets ens estem afanyant a consolidar un pensament concret sobre tot plegat. I si no, pregunteu-vos de quantes coses tenim opinió. Tenim opinió de tot, tenim un pensament format d'absolutament tot. El que passa és que una cosa és tenir el pensament format sobre una cosa, l'altra cosa és realment entendre-hi d'aquella cosa. Són coses completament diferents. Moltes vegades donem opinió, tenim una opinió d'una cosa que realment no tenim ni idea d'aquella cosa. Si no, fixeu-vos, estem en un sopar, en una reunió, en una trobada d'amics, i surt qualsevol tema, temes que igual no hem sentit a parlar de la nostra vida. Jo què sé, igual surt el tema del macramé. I tu et fiques a opinar del macramé, quan en ta punyetera vida has fet mai una mica de macramé, l'únic que has sentit a parlar, i aquella informació que t'ha arribat a l'orella, ja te la quedes per tu, te la fas teva, i amb aquella informació ja dones una opinió formada com si fossis un gran expert en macramé.
és interessant aquesta mirada, penso. És a dir, preguntem-nos de quantes coses no tenim opinió. De fet, jo penso que tenir opinió de les coses no és ni bon ni dolent. De fet, és normal i és lògic, perquè nosaltres tenim una mirada de les coses. El problema, per tant, no és tenir opinió. El problema és creure, donar per sentat, que aquesta opinió és una veritat. És a dir, no deixar la porta oberta a replantejar-nos i a considerar que potser la nostra opinió només és un punt de vista, només és un angle d'aquella qüestió, i que potser, si tinguéssim les orelles ben obertes, potser podríem aprendre molt d'informacions que venen de fora. De fet, hi ha un conte molt bonic, que a mi m'agrada molt, que és un conte zen de l'any de la Picó, que diu que hi havia una vegada un científic occidental que tenia moltes ganes d'anar a visitar amb un savi molt savi que li havien dit que vivia dalt d'una muntanya. I aquest senyor pues, tenia ganes, el científic, d'anar a compartir amb ell pues, la seva experiència, a veure què li podia aportar per augmentar la seva saviesa, i es decideix anar-lo a veure, i se'l troba dalt de la muntanyeta, evidentment, allà amb una caseta, cuidant el seu hortet. El mestre el convida a entrar a casa seva, una casa molt humil, i un cop està dintre, el convida a prendre un te. I el científic fa que sí amb el cap, diu, i tant, gràcies, home, ens prendrem un te. I mentre el mestre li està preparant el te, el científic li està abocant tota la seva informació del que creu, de la teoria de l'univers, del Big Bang, de tot plegat, de com funciona la matèria, el món, i està explicant tot el que ell creu que són com funcionen les coses. I mentre està el mestre no li diu res, i segueix preparant el te. I quan el te ja està preparat, que el científic segueix explicant les seves teories, el mestre li comença a ficar te a la seva tassa de te. Ell va explicant, i el mestre li segueix posant te, i el te segueix omplint la tassa, fins que arriba un moment en el qual el te ja comença a vessar la tassa. Ja comença a vessar la tassa i comença a atacar inclús la taula, i comença a caure per la taula i comença a atacar la catifa, i el científic se'n dona compte i diu, escolti, que no ho veu, que el te s'està vessant. I el mestre, amb molta tranquil·litat, li respon, diu, en el fons, si no he deixat de ficar-te en aquesta tassa és perquè vostè em recorda aquesta tassa. Vostè ha vingut aquí amb la tassa plena. És a dir, què vol que li ensenyi jo si vostè ja dona per sentat que tot el que vostè creu de les coses és veritat? Per tant, per mi, una mica, tenim la mateixa posició moltes vegades que aquest científic, el qual donem per sentat que el nostre punt de vista és el bo, i tot el que ens diuen els demés simplement entra per una orella i surt per una altra. Si el que em diuen els demés encaixa, coincideix amb el nostre punt de vista, diem, sí senyor, d'acord, accepto, vostè té raó. I si el que ens diuen els demés no encaixa, no coincideix amb el que nosaltres creiem de les coses, simplement rebutgem aquest punt de vista. D'aquesta manera, fixeu-vos que és completament impossible d'aprendre res nou. Em seguiré quedant amb el que jo ja crec que sé, i no donaré peu a una reflexió, a un procés interior seriós de qüestionament de la pròpia opinió, que al final seria el que ens podria conduir a l'aprenentatge i a l'evolució. De fet, el mestre de Plató, Sòcrates, dèiem abans, afirmava aquella gran frase, només sé que no sé res. Si aquest senyor vingués avui en dia aquí a Vic i es fiqués al mig de la plaça Major i exclamés aquesta frase, el més segur que en sortissin tres o quatre de seguida i diguessin, com que no sap res? Home, nosaltres t'ho ensenyarem, vine cap a la universitat, que ja t'explicarem moltes coses. Jo penso que Sòcrates es referia precisament que un pot saber molt de moltes coses concretes. Si jo sóc fuster, sabré molt de fusteria. Si jo sóc mecànic, sabré molt de mecànica, però coses essencials de la vida, com qui sóc, què vull, cap on vaig, perquè no sóc feliç, coses d'aquestes mica més de profunditat, sabem ben poca cosa. És aquí on penso que una mica d'humilitat a l'hora d'afirmar que jo ja ho sé tot, doncs ens aniria molt bé per tal de deixar la porta oberta per iniciar, com dèiem, aquest procés d'evolució. I comencem amb les seccions. Aquest programa tindrà moltes seccions i variades. I comencem per la primera. Cada secció, per cert, està patrocinada. Pollos Hermanos patrocina la secció Quin nom li posarem a la nena? És una secció per a les parelles. Si esteu embarassats i sabeu que és nena, però no sabeu quin nom li posareu a la petita, no patiu. Aquí teniu 5 suggeriments de bonics noms de nena. Comencem. El primer, Petronila. Segon, Pàmfila. Tercer, Filomena. Quart, Austòlia. I els 5 estrelles de la setmana i favorit dels oients, Gregòria. No em digueu que no és un nom preciós per ficar a la vostra filla. I la setmana vinent
Nom de nens. I fins aquí a la secció, quin nom li posarem a la nena? I arriba el moment de la música. Arriba el moment de la música. Cada setmana posarem una cançó i avui escoltarem la cançó Delilah, de la banda britànica de rock Queen. Una banda que molta gent, sobretot els més joves, han descobert ara, com qui descobreix la sopa d'all, arrel d'aquesta oscaritzada pel·lícula del Bohemian Rhapsody, que explica la vida del Freddie Mercury i de la banda Queen. De fet, Delilah és una de les cançons, jo diria, no de les més conegudes de la banda. És una cançó que molta gent no coneixia. Aquesta cançó la trobem a l'àlbum Innuendo, de l'any 1991. Va ser escrita per Freddie Mercury, que volia dedicar una cançó a la seva gata preferida, que es deia precisament Delilah, i sembla ser que un membre de la banda, el bateria Roger Taylor, no li agradava la cançó, però va acceptar que s'inclogués a l'àlbum només per la insistència del bo d'en Freddie. Endavant, doncs, amb Delilah. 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 I seguim amb les seccions de vitamines per marmotes. Tot esquí Monegros patrocina la secció La pregunta de la setmana. La pregunta de la setmana. I la pregunta de la setmana és una pregunta que servidor de vostès es feia quan era molt jove. Jo recordo que tenia 14, 15, 16 anys i em feia aquesta pregunta. De fet,
segurament podria ser símptoma d'aquest nano, li passa alguna cosa rara i hauria d'anar a veure un psicòleg. Però jo recordo que aquesta pregunta a mi m'ocupava molt, molt, molt de temps. La pregunta és, per què hi ha vida? Per què existeix la vida? També podria no ser-hi. Era una pregunta, era una reflexió que pot semblar absurda, però que em posava davant d'algú evident, que és que naixem en aquest món, vivim amb aquest cos tan fantàstic que tenim, però és estrany, no? Tot plegat és molt estrany. És dir, què hi fem ben bé aquí? Per què hi ha això que en diem vida? Jo penso que és una de les preguntes existencials, una de les preguntes que qui més qui menys, sigui aquesta o sigui una altra, s'ha fet en algun moment de la seva vida. La vida és un misteri, per molt que la ciència ens doni, evidentment, unes explicacions prou consistents moltes vegades, però segueix sent un misteri. Segueix sent un misteri el per què existeix tot això. Jo recordo, bueno, la ciència, evidentment, et donaria explicació venint a parlar del que és el Big Bang, la teoria del Big Bang, no? Que d'aquí sorgeix tot i mira, hi apareix la vida, pim-pam, no? Però jo recordo, ja fa uns bons anys, que vàrem anar amb uns amics que estaven fent un llibre, vàrem anar a entrevistar a mossèn Ballarín, el traspassat mossèn Ballarín, i em sembla que va ser precisament, si no l'última, de les últimes entrevistes que li van fer amb aquest home, un home des del meu punt de vista molt savi, i recordo que l'entrevista va ser molt, molt amena. I un moment de l'entrevista estàvem parlant precisament d'això, com un home d'església, com un home de fe, enfoca o una mica intenta integrar tot aquest punt de vista de la ciència. I recordo que jo li vaig preguntar, escolti, vostè això del Big Bang, com ho encaixa, com ho entén, com ho veu, no? Com és compatible la teoria del Big Bang amb la seva fe? I Ballarín va dir una cosa, des del meu punt de vista, molt sàvia. Ballarín va dir que sí, que la teoria del Big Bang li semblava molt, molt lògica i molt bé. Deia, però li costava a ell concebre, si entenem el Big Bang com un llumí que s'encén, però també li costava concebre un llumí que s'encén sol. Un llumí que s'encén sol. I a mi aquesta resposta em va fer rumiar llargament, no? Perquè és ben cert. És a dir, sí, tot sorgeix d'un moment donat, pum, es calcula, no recordo ara quants milions d'anys que té l'univers, però la pregunta és d'on sorgeix tot això? És a dir, el que deia Plató una miqueta, no? El primer motor de tot plegat. Aquest clac, aquesta empenteta, aquest primer impuls, aquest primer motor que fa que tot plegat pues, apareixin les coses, no? I per tant, jo penso que aquesta pregunta és una pregunta típica de buscador, de persona que busca conèixer les coses com funciona. De fet, jo sempre he pensat que el nostre món ha evolucionat i evoluciona, i evolucionarà gràcies a persones que en un moment de la seva vida s'han qüestionat preguntes d'aquest tipus. S'han preguntat en algun moment, escolta, i per què hi ha vida? I per què les coses són com són? Gent que s'ha preguntat com funciona la mecànica de les coses, des de filòsofs, científics, artistes, gent que ha investigat, que ha indagat, que s'ha preguntat coses i que ha fet que tots evolucionéssim. Si no, segurament encara estaríem al món de les cavernes pintant aquells grafitis tan xulos que feien, que ara no recordo com es deien, les pintures rupestres. I fins aquí la secció, la pregunta de la setmana. Cada setmana tindrem una pregunta que dirigirem a l'audiència, a vosaltres, a tots plegats, perquè, si us ve de gust, hi dongueu 4 o 5 o 6 voltes. I anem per una altra secció. Sex Shop Cap Dins patrocina la secció L'Endevinalla. L'Endevinalla. És una endevinalla, així de simple. L'endevinalla és la següent. Quina és la màquina de fabricar Antonios? Us donaré uns segons perquè la rumieu. Quina és la màquina de fabricar Antonios? Què? No? Sí? No? La resposta és Antonio Machín. I fins aquí la secció L'Endevinalla. I arribarem a la recomanació de la setmana. Cada setmana també tindrem una recomanació. Què vol dir això? Doncs que recomanarem, ja sigui un llibre, alguna pel·lícula, no sé, alguna exposició, alguna cosa que creiem que val la pena de veure. I concretament la recomanació d'aquesta setmana és un episodi concret d'una sèrie que ha tingut molt èxit, que té molt èxit, que la trobareu, no sé on la trobareu, suposo que el Netflix deu ser-hi, i si no, algun lloc la trobareu per internet seguríssim, que és la sèrie Black Mirror.
Black Mirror és una sèrie que l'avantatge d'aquesta sèrie és que els episodis són sueltos, és a dir, que no hi ha una linealitat, que no cal veure tots els episodis per entendre el següent, sinó que tu pots començar un episodi i acabar-lo i allà bueno, pues, tens una idea concreta. I és una sèrie que planteja situacions bastant surrealistes moltes vegades de cap on es dirigeix aquest nostre món. Cap on es dirigeix el món, tenint en compte que cada vegada la tecnologia avança cada vegada més i bueno, la nostra intel·ligència, la nostra diguem, humanitat, pues segueix el mateix lloc de sempre. No? Per tant, acabem sent gent, diguem, a vegades molt egoista, cada vegada més tecnificats, no? I presenta situacions realment surrealistes que algunes fan inclús por, perquè realment veu certa lògica en el fet de que es pugui acabar produint aquestes coses, i si això va cap aquí, doncs déu-n'hi-do la que ens espera. Concretament, m'agradaria recomanar-vos l'episodi número 1 de la temporada 3 de Black Mirror, que es titula Caiguda en picat. No us avançaré massa res, simplement si us ve de gust us ho mireu, però és un episodi que ens permet reflexionar largo y tendido sobre la dependència d'obtenir una opinió favorable dels altres que tenim tots, aquesta dependència de caure bé els demés, de que els demés tinguin una opinió bona de tu, no? Que un exemple molt clar el tenim a les xarxes socials. Ja veureu que el capítol aquest va de xarxes socials precisament i de la dependència que tots tenim de rebre likes. Com deia aquella, jo poso un like, mato, a les xarxes socials, i moltes vegades veus gent que per obtenir likes de la penya és capaç de penjar unes coses que llavors jo penso que la intimitat, si s'ho reflexiona una miqueta, dirà, mare meva, però el que acabo de penjar per obtenir un like o simplement cridar l'atenció de la gent és realment espectacular. Per tant, és també reflexionar sobre coses que tenen la seva transcendència. No? Per exemple, molta gent basa la seva autoestima en el que seria l'obtenció d'una opinió favorable dels altres, de caure bé, i l'autoestima la tenen a puesto o no, depenent de si cauen més o menys bé la gent. I aquí penso que hauríem de fer un exercici de reflexió per reformular una miqueta aquest concepte que tenim d'autoestima. No? De fet, l'autoestima, tal com l'entén la gent avui en dia, si la definíssim d'alguna manera, jo penso que la podríem definir tranquil·lament dient que és el sentiment que apareix després de la valoració que un fa de si mateix. No? És a dir, si un es valora positivament, es posa bona nota, l'autoestima generalment la tenim elevada, no? I tenim confiança en nosaltres mateixos, i estem a gust amb nosaltres mateixos, i bueno, estem bé. En canvi, si un es posa mala nota, si es fa una valoració negativa de si mateix, direm que l'autoestima la tenim baixa i tenim una baixa confiança en nosaltres mateixos, no estem massa a gust amb nosaltres, no? Llavors depèn molt de quina nota ens posem. La pregunta és òbvia, de què depèn que ens valorem positivament o negativament? De què depèn que ens posem bona o que ens posem mala nota? I de fet, la resposta és molt senzilla. Bàsicament depèn de la nota que ens posen els altres. Depèn de la nota que ens posen, nosaltres ens posem nota. Si els altres ens valoren positivament, jo em valoro positivament. Per tant, la meva valoració depèn exclusivament de l'opinió que tenen els altres o de l'opinió que s'ha format el sistema, la societat de nosaltres. I fixeu-vos que això ja ve des de petitets. Des de petitets ja d'alguna manera ja ens estan inculcant aquest programa psicològic d'intentar agradar els altres. Quan són petits, de fet, els nens petits necessiten ben poca cosa. Necessiten, pues, home, necessiten evidentment menjar, necessiten abric, però necessiten una cosa que és metafísica, que és immaterial, que és tan o més important que el menjar que tenen i de l'abric que tenen, que és l'amor, sentir l'estima dels pares. Llavors, els educadors, amb les millors intencions, això sempre, no hi ha cap educador que tingui males intencions, amb les millors intencions, doncs d'alguna manera els hi donem aquest amor, aquesta estima, depenent de si satisfà les nostres expectatives o no. De manera que si els nens fan coses que nosaltres consideren que estan ben fetes, gairebé inconscientment doncs, ens el mengem a petons. I si fan coses que consideren que estan mal fetes, ells senten, noten aquest rebuig. Per tant, els nanos al final ho tenen molt clar, no? I calla, per obtenir l'amor dels papes, que és l'únic que volen els nens, doncs he de fer les coses que els agraden als papes. Per tant, ja els estem enfocant i orientant, els estem condicionant, acaben de ser una persona molt determinada. Els estem creant una mena de jo ideal. Si s'acosten a aquest jo ideal que nosaltres els hi venem, obtindrem el premi, i si no, obtindrem el càstig. Per tant, quin és el premi? L'estima, l'acceptació, l'aplaudiment, l'amor de tota la gent que el rodeja. Per tant, això, seguim adults i seguim exactament igual, no evolucionat. Llavors depenem molt i molt de l'opinió favorable de les altres. Per tant, no s'entén mai perquè ni diem autoestima.
Autoestima és una paraula que, la paraula auto, vol dir auto és de mi cap a mi. Per tant, si fos una autoestima que depengués només de mi, pues no dependria dels altres, però això no és així. Estem dient que l'autoestima generalment depèn de l'estima que rebem de fora. Per tant, hauríem de dir més aviat una estima deixada, més que no pas una autoestima. Per tant, penso que aquest episodi d'aquesta sèrie ens farà reflexionar sobre tot plegat. És molt bèstia, us avanço ara. Al final també és molt divertit, a mi si més em fa gràcia, és una mica dur, però jo tinc un humor una mica negre i penso que serà del vostre interès. I bé, fins aquí Vitamines per a Marmotes d'aquesta setmana. La setmana vinent tornem. Adéu-siau.